Bona tarda, bon dilluns. Com cada setmana que comença, aquest matí hi havia el Consell de dilluns en el que us vaig fent algunes recomanacions perquè estigueu pendents d'alguns temes importants setmana rere setmana. Això ho faig perquè a vegades anem com tan atabalats que no ens en recordem de cuidar coses que sabem que són importants, no? Llavors, tot el que segurament surt en els consells de dilluns seria important perquè ho tinguéssim en compte sempre, però el consell de dilluns una mica el que pretén és fer com una mica de recordatori, de dir, doncs, de totes les coses que hauria de fer per cuidar-me, aquesta setmana em dedicaré a això, val? I així com algunes setmanes sabeu que ho dedico a els meus temes, no? Teràpia de parella, sexologia, psicologia perinatal. També hi ha moments en els que m'atreveixo a fer alguna recomanació perquè sóc vegana i sota el hashtag psicovegan m'atreveixo a proposar algunes coses, però a més, com que sóc psicòloga i crec que per al benestar d'una relació de parella, per al benestar de la nostra pròpia sexualitat, per al benestar de la nostra pròpia vida perinatal, per dir-ho d'alguna manera, doncs és molt important cuidar-nos. De tant en tant faig un d'aquests consells de para't, mira realment, valora el que tens, mira al teu voltant, gaudeix una mica del que tinguis, que en aquesta societat en la que sembla que anem com consumint molt i anem una mica carregats d'informació i de moltes coses que hem de fer, jo que sóc de les que m'apunto a un bombardeig, hi ha moments en els que cal parar un moment, descansar, relaxar-nos una mica i fer fora l'estrès, no? Llavors, jo avui us convido a fer fora l'estrès i avui us convido, jo no sóc meteoròloga, no sé quina nit farà avui, però en el consell de dilluns d'avui us recomano que mireu el cel durant 5 minuts quan es faci fosc. A mesura que vagin apareixent les estrelles al cel, fixeu-vos-hi, un moment en el que no heu de fer res més que mirar el cel 5 minuts. Són 5 minuts, val? Aquest moment són 5 minuts que no són màgics, val? No és que de cop i volta ens sortim al carrer o sortim al balcó o sortim al jardí, mirem el cel, veiem les estrelles i tot el que ens va malament s'arregli. No, ni molt menys, no? Però sí que de vegades val la pena parar un moment, respirar, mirar el nostre entorn, mirar amunt, no? I valorar una mica les coses que tenim al nostre entorn, val? Hi ha molta gent que es pensa, jo a vegades a consulta una de les coses que faig és aclarir que relaxar-se, concentrar-se, meditar no vol dir no pensar en res, ni molt menys, és impossible no pensar en res, però sí que potser vol dir pensar a consciència, no? I sabeu que de tant en tant també trec aquest concepte de mindfulness, no? Que ara està tan de moda, vivim les situacions que ens toqui viure-les amb consciència, amb les emocions que toquin. Per tant, avui, si algú té un molt bon dia, que surti al vespre, quan es faci fosc, miri el cel, gaudeixi de les estrelles des de l'emoció que estigui sentint en aquell moment, no? Si té un bon dia, doncs des de l'alegria, si té un dia trist, des de la tristesa, si té un dia estressat intentant relaxar-se, respirar, moltes vegades prendre consciència del que sentim ens pot ajudar a fer una respiració compassada, d'acord? Tenint clar què és el que estem sentint en el nostre cos, perquè mica en mica així anem entrant com una mica en un estat més de tranquil·litat, però el nostre cap no té per què parar de funcionar. És a dir, si tenim coses que ens estan aquí clavant-se com si fossin martells, perquè sortim de cop i volta al vespre una estona a mirar el cel, no ens marxaran, però ens podem mereixer aquests 5 minuts de relax, de poder pensar una mica amb més de tranquil·litat, ho podem fer sols, ho podem fer acompanyats de qui més necessitem, o fer-ho tranquil·lament una mica, si necessitem una mica d'aïllament de la resta de la gent que ens envolta. Per tant, aquesta setmana una de les coses que us convido i a les que això us recomano que poseu el focus és en el vostre propi benestar, en el vostre propi relax i en què podem fer perquè tinguem, encara que siguin 5 minuts d'estrès fora, d'acord? Per tant, ja ho sabeu,
i perquè, com que jo no sóc meteoròloga, ja us he dit abans, per si de cas avui fes una nit tapada, que en principi no pinta, però per si de cas també podem mirar els núvols, val? O sigui que cap problema. Hi ha moltes coses boniques per mirar i que ens poden ajudar a connectar-nos, concentrar-nos, respirar i relaxar-nos una miqueta, d'acord? Per tant, espero que us serveixi el consell de dilluns d'avui, que aquests 5 minuts de mirar amunt, si els feu avui, fantàstic, si també els feu demà, dimecres, dijous, divendres, i si cada dia dediqueu 5 minutets del vostre temps a relaxar-vos mirant alguna cosa que us alleugi o que us porti una mica de tranquil·litat, doncs benvingut serà, d'acord? Moltíssimes gràcies i ens veiem la setmana que ve. Adeu!